Soc en David de Freeman, som proveïdors de peix fresc de l'escola Joviat i us portem tot el peix per les escoles, fresc, proximitat, qualitat i origen. Us el manipulem per les escoles pels nens petits. I després us portem per l'hostaleria tot el que és el peix en format gran perquè també vosaltres aprengueu a manipular-lo. La persona responsable de les compres de peix fresc de Freeman és en Francesc Reina, que ell està aquí a Mercabarna, coneix pròpiament tot el procés del peix, de com arriba i de com es treballa. Nosaltres cada nit anem a Mercabarna a comprar el peix i triem la millor qualitat sempre al millor preu possible. Llavors nosaltres som molt conscients que tenim molts clients que es dediquen a l'hostaleria i també a l'alimentació de col·legis i col·lectivitats. Llavors sempre intentem, una vegada que manipular el peix segons la demanda del client, sempre deixar-lo el més ben manipulat possible, sense espines i amb una cura molt detallada. Intentem que sigui una alimentació saludable perquè som conscients que som per les escoles.